Montaverner segueix gaudint de les seues festes patronals i de moros i cristians, aquesta vegada amb un dels actes religiosos més importants dins del programa. El dilluns 22 d'agost, els veïns i devots de Montaverner es citaven a les 8 de la vesprada per honrar a la patrona de la localitat, la Mare de Déu de Loreto. Així l'acompanyarien en el seu trasllat des de la centenària ermita de Colata fins la plaça Major del poble, on tindria lloc l'ofrena. L'ermita de Colata està a la part de fora del poble, a la part de baix, en el pla de Colata, i és 1,5 quilòmetres aproximadament fins al poble. I després entrem al poble i ja està la iglesia. Sí, quasi 2 quilòmetres. Una modesta imatge de la Verge engalanada de flors blanques era portada a muscles per vora 10 homes en un trajecte de prop de 2 quilòmetres. La Mare de Déu de Loreto va estar en tot moment acompanyada per les festeres i festers del 2022, vestits amb la indumentària regional. A més, també els fidels es van desplaçar amb ciris i ramells de flors a les mans per camins i carreteres de les afores del municipi. I ja caient la nit, amb els fanalets del pas il·luminant la imatge, la Verge de Loreto era rebuda a l'entrada del poble, on es va disparar un castell de focs artificials per donar-li la benvinguda després de 2 anys sense fer-li festa. Ara, pels carrers de Montaverner, la imatge avança arropada pels seus, direcció a la plaça Major. El repicar de les campanes avisa als devots que esperen a l'església parroquial de Montaverner dedicada a Sant Jaume i a Sant Joan Evangelista, que va acollir l'ofrena de flors a la Mare de Déu de Loreto. En entrar a la plaça Major, la Verge va ser dipositada a un escenari engalanat per a l'ocasió, on tots i cadascun dels participants varen ofrenar a la Mare de Déu amb flors i aliments. La ofrena és, podríem dir, el primer acte de festes, perquè ahir van ser paelles, però avui és el primer acte. Es porta la patrona, ara comencen a portar flors o portar el que vulgui a cada un, de productes pereceders per a la gent, i a partir d'esta nit, que és la nit de l'Ollo, ja comencen festes, i que la marca la Mare de Déu, perquè la Mare de Déu està avui, el dimecres en la professó i el divendres en la tornada de la Mare de Déu. Ja fa 3 anys que no tinguem festes i jo ara que em vaig apuntar a comparsa precisament abans del confinament, en l'últim any, ja tenia ganes de tornar a fer-les i tot Montaverner s'ho hem agarrat en ganes i anem a per ello. Aquesta era una cita molt esperada també per a les Regines, que l'any de la tornada de les festes de Montaverner celebraven el seu 50 i 20 aniversari com a màximes representants de la tradició. És el cas d'Amèlia Soriano i Sheila Granero, mare i filla. És un any que recordaré a mi damunt, després de tot el que hem passat, del Covid i tot, o sigui que tots tenim ganes de festa i de passar-ho el millor possible. Una multitudinària ofrena de flors de la que també participaren les comparses morocristianes. Moltes emocions juntes i teníem moltes ganes de que arribara el dia i ja estem així. Que participen en tots els actes i que s'ho passen molt bé i disfruten tant com nosaltres. Durant una bona estona, els veïns de Montaverner van continuar mostrant la seva devoció a la imatge de la Mare de Déu de Loreto, omplint-la de flors com a mostra de veneració. Sens dubte, la patrona és molt volguda a la localitat de la Vall d'Albaida.